Bon dia, fa 350 anys que la nostra nació espera desempallegar-se del colonialisme francès i espanyol, que esperem de tornar a tenir l'estat que ens van robar, i doncs és amb molta il·lusió que tot primer lluitem per la independència d'un territori, el Principat de Catalunya, i després per la reunificació dels països catalans perquè tots assumim i volem assumir la nostra catalanitat.